Realment la importància d'aquesta prova és que, bueno, els Jocs Olímpics són molt difícils d'arribar-hi, no?, individualment, i aleshores hi ha moltes esportistes que tenen l'opció de complir un dels seus somnis d'arribar a uns Jocs gràcies a la competició per equips. I arribar a una Copa del Món i puntuar i fer un bon paper, doncs, dona molts números de poder arribar a les properes Olimpiades. Per mi és molt més espectacular, es dona totes les situacions de companyes animades a les seves companyes i veient com gràcies a les bones accions d'unes poden compensar a vegades les errades de les altres, no? És el màxim poder competir en aquesta gent que té el màxim nivell i és una satisfacció per a nosaltres. Jo estic molt contenta de competir aquí. És un honor competir en els millors del món i una nova experiència inolvidable. Pues sobretot no has d'estar nerviosa i has de pensar que ho faràs bé i has d'intentar donar el màxim possible. Sí, has de donar tot lo aplicat als entrenaments i demostrar el que estàs fet i sobretot concentrar-te molt. Pues fins al màxim possible, ojalà pugui estar en el nivell que tenen estes o pugui arribar a unes Olimpiades, mai se sap, però seria el màxim. Estaria superbé arribar a estar a Madrid a la residència i entrenar i ser de l'equip nacional i després sortir a competir fora. Si puc arribar a les Olimpiades, per això ja seria el màxim. Una experiència inolvidable i tirat en tiradores que admiro molt, que tiren molt bé i que algun dia m'agradaria tirar com tiren elles. Pues les hem vist a la tele i les hem tingut a la nostra sala d'esgrima durant la concentració que hem fet i hem pogut estar en elles, parlar en elles, tirar en elles i ara veure-les aquí competir contra elles és el millor que hi ha. Sí, perquè ens hem donat compte de que ara ja estem al mateix lloc del que miràvem fa 2 anys. Ara ja estem, som nosaltres les que ens podrem mirar a la televisió, a nosaltres mateixes tirant.